Bé, doncs, gràcies a totes i tots per vindre a esta presentació del llibre Heroïnes i Héroes de Deltebre. Algunes vides s'han sentit, malgrat les dificultats. Tenim a nosaltres, així a l'Espai Onada de Benicarró, els seus autors, jo soc Lluís Llor i Rosa Vandellós. I bé, no sé si ja haureu llegit el llibre, ja coneixereu aquestes històries de superació personal que arrepleguen, que bé estan basades en el municipi d'Deltebre, però jo podria dir que són de tot el món on s'ocorren aquestes coses. I són històries que volem transmetre l'esperit de superació, com davant dels cops que pot donar la vida, l'actitud que mostra cadascú és molt important i pot ser inspiradora per a gent de què s'ho pot trobar. Moltes vegades, quan se reben les notícies que es reben en aquestes històries, el primer que penses és, només me passa a mi en el món. I no, li passa a moltíssima gent i el llibre jo crec que, sobretot serveix per això, de que un no està sol i li pot guiar en este camí cap al final que pugui atendre, pot ser un final d'una manera o d'una altra, però és un camí. Jo crec que això la gent ja troba una certa pau espiritual. Bé, per a presentar els autors, bé, Rosa va néixer a Roquetes l'any 54, segons la solapa, i ella ha estat mestra de primària? Sí, primària. Mestra de primària a Deltebre, on has viscut pràcticament tota la vida. He estat a Móra d'Ebre, he estat a l'Amella, he estat a Roquetes, he estat a Deltebre. Però Deltebre són estat més, no? Sí, Deltebre. Al Miralla de Gangui. Llavors, coneixes les històries d'aquesta gent que apareix pràcticament de tota la vida. Sí, sí, perquè jo vaig arribar, la meva mare va fer cap de mestra a la cava, i jo tenia 8 anys, o sigui que en tinc 65, per tant tota la meva vida. És com si hagués nascut a la cava en lloc de Roquetes, no? I Josep Lluís, bueno, vas néixer a Reus, però has estat sobretot a Deltebre, no sé si has sigut de metge de primària, durant 35 anys, i que ara vius així, a Benicarló. I bé, segons la descripció que tenim, t'has especialitzat en algunes tècniques mèdiques com el naturisme, la logoteràpia, la psicoteràpia... Si es pots explicar una miqueta en què consisteixen? A part de la formació meva com a metge i com a metge de medicina de família, que és una especialitat que dura 3 anys, quan acabo la carrera us passo 3 anys en l'hospital i en centres de salut. A part d'això, al moment d'actuar vaig veure que feia falta més formació complementària. Llavors, a mi de sempre m'havia agradat, abans ja d'estudiar medicina m'agradava la part naturista, llavors el primer que vaig fer a l'acabar la carrera i l'especialitat va ser això, fer alguns cursos a Saragossa i a Barcelona sobre la medicina naturista. Després, durant l'exercici, i com a tutor, perquè allà del TEPA formàvem amb metges per fer l'especialitat, llavors tenia accés a fer formació i llavors escollia cursos sobretot de la rama de psicoteràpia, és a dir, ajudes psicològiques breus, és a dir, no com a psicòleg, sinó com a metge capçalera, però ajudant a la gent a suportar el patiment emocional, que és molt freqüent a la pràctica diària. Una miqueta també per abordar els trastorns mentals menors, però sobretot els temes emocionals, que no són malalties, són coses normals pels canvis que vivim a la vida. I llavors algunes d'aquestes teràpies les vaig reflexar en aquest llibre previ de Vida Consentida. I llavors al final vaig fer la formació reglada de logoteràpia, que és la de trobar els valors i el sentit en la persona que és el que treballa més la dimensió humana. Mentre que les psicoteràpies actuen sobre la part psicològica, la part mental, doncs aquesta treballa, i aquest llibre és un reflex de les heroïnes, treballa més de la part humana, que és diferent. Bé, veniu de l'ensenyament, de la sanitat. Com sorgeix la idea d'este llibre? Pues bueno, el motiu d'aquest llibre ve d'aquí. Aquest llibre el vaig editar un any abans i aquí és un altre. Hola, bona tarda. Bona nit. Aquest llibre, el que he consentit, és un... Es posa d'una manera programada en 14 temes i de forma progressiva va abordant totes les dimensions de la persona, començant amb la part física. La idea és millorar la salut d'una manera integral.
Llavors, de cada tema hi ha un... Per cada tema hi ha un, una història petita que fa introducció a, al tema que es parla. Per exemple, si parla de la, del tema de la salut física, doncs hi ha una persona doncs, que millora psíquicament, físicament. Quan parlo de les emocions, doncs, també hi ha una història d'alguna doncs, persona que tenia ansietat i que millora. I així doncs, van sortint tots els temes. També hi ha els temes doncs, més humans, dels valors humans, del sentit de la vida. Llavors vaig pensar, per què no fer un llibre dedicant-se només a les històries, no explicant teoria com s'explica aquí i exercici, sinó només explicar, narrar històries d'una manera més llarga. I llavors va sortir la idea d'aquest llibre. Algunes de les històries d'aquestes estan aquí, són d'aquí, però estan més ampliades i més actualitzades, i altres són casos totalment nous, que no estan en aquest llibre. I llavors doncs, per això li va... I vam donar, doncs, la... i després enfocat en, la, en el municipi de Deltebre. Ell li va donar una vessant una mica més, diguéssim, mèdica, perquè la majoria són històries, diguéssim, de pacients seus, i jo li vaig donar un altre tipus de vessant. Jo, la part mèdica, se'm va carregar ell i vaig carregar una altra part. Perquè aquestes històries són anònimes, no, és a dir, els noms són tots ficticis, encara que les històries són reals. No, tots no. No, hi ha alguns que són... Sí, no, hi ha alguns que van... La majoria són reals, eh? No que són reals, sinó que són anònims. És a dir, els noms són els veritables? Sí, o s'ha canviat el nom per a protegir... Nosaltres demanàvem consentiments i respectàvem. Vosaltres voleu que surti el seu vostre nom? Si ens deien que sí, doncs figurava el nom. Ja està, és que dient no, posarem un altre nom i està. I són actuals? Són d'aquests últims 5 anys? O són històries que ja venen d'antic, que teníeu pensades i que ara sorgia el llibre i dic, doncs aquesta és una bona història que jo conec? Són, les entrevistes les vam fer, d'un any cap aquí. Són d'aquests últims mesos. Val a dir que algunes persones no... Com vam començar ja sabíem molt bé, recentment. Llavors vam entrevistar o la viuda, normalment la viuda. O la filla. I van lleure moltes persones que van declinar? O realment van lleure una bona acollida per part d'aquestes persones que volien que es coneguera la seva història? Jo, per part meva, la majoria de que vaig entrevistar van acceptar. La majoria, potser un cas, em sembla, que no va voler, però tots els altres sí. Jo també no vaig tindre problemes. Després, el subtítol, algunes vides s'han sentit, malgrat les dificultats, per què este sentit? Què voleu dir amb el sentit? Quin és el sentit de la vida que s'amaga? Doncs és la raó de ser o la finalitat que tu li vols donar a la vida. Això és el que vol dir. El sentit té moltes excepcions, però el que aquí volíem centrar-nos era en això, no? Quina direcció li vols donar a la vida. I aquesta direcció doncs, se basa en els valors. Se basa en els valors que en descobrir els valors que té la persona, les creences, i llavors desenvolupar-les. I en aquest viatge que heu fet al llarg amb aquestes 15 històries, quin sentit heu vist? Com la gent afrontava aquests moments? Bueno, la gent els afronta de moltes maneres, els moments. Hi ha gent que l'afronta, per exemple, basant-se en una religiositat, la religió, sigui la que sigui, i hi ha gent que no és creient i per tant ho afronta des de la seva perspectiva i des de la seva força interior en aquest sentit. I llavors, cadascú, diguéssim, ho gestiona com pot. Suposo, no hi ha una universalitat, no hi ha un sentit universal. No, jo suposo que cada un gestiona com pot basant-se en el que ell creu o en el que aquella persona creu. I quin paper juga l'espiritualitat davant de l'amenaça imminent de la mort, de veure's el final, que no necessàriament ha de ser? No totes són històries que acaben malament, hi ha algunes que sobresurten i continuen la seva vida. Però quin paper juga aquesta espiritualitat? Realment ho afronten amb fe o, pel contrari, se fan despeguts de pensar per què em passa això a mi? L'espiritualitat, en un sentit ampli, abarca la fe, per una banda, però també la part dels valors, la dimensió humana, que això ho té tothom. Dir, poden estar més desenvolupats o no, però tothom té valors.
I la fe, doncs, bueno, algunes persones la tenen una manera més evident i altres doncs, la té amagada o no està... Llavors, el que vam... Les preguntes que fèiem eren una miqueta amb aquest, abarcar, fer, intentant treure tot això. Tot, anàvem traient tant elements humans com també elements de la fe. Vull dir, preguntàvem tot de tot. Aquí al començament, de totes maneres, com bé ho llegim, perquè ja està posat, no?, de, més o menys, en què van basar les preguntes. A veure, que no totes són així. Jo que, en general, era... parlant del que li va passar a aquella persona, com ho va superar, que ell te va ajudar, que et va donar força, perquè no et va rendir, quines creences et van ajudar i què aconsellaries a altres persones que visquin situacions similars. I d'on surt aquesta tria d'aquesta metodologia? Podríeu haver triat una altra opció, per exemple, la redacció normal, però trieu l'entrevista i els doneu veu a aquesta gent. Per què preneu aquesta decisió? Aquestes entrevistes no vaig basar en un qüestionari que vaig aprendre a Barcelona quan vaig fer la formació de logoteràpia, que també un dels elements que es fa allí és la de potenciar la vida d'heroïnes i herois. No? Una de les pràctiques que fèiem allí. Perquè precisament el títol Heroïnes i Herois, com és que els doneu aquest apel·latiu? A més, en el títol, si els considereu realment que fan una heroïcitat. Aquest és el terme que figura, si... Aclar, o sigui, Aclar de Barcelona és el centre que formen en logoteràpia i llavors tenen un apartat que posa heroïnes i herois. I llavors la idea va venir d'allí. Però també pel concepte de que s'ha de ser... Penso que el concepte d'heroi és això, és saber afrontar la situació, no? Sí, clar, això és el que passa, que perdona, estem acostumats a que les heroïnes i els herois són la majoria de vegades coses de pel·lícula, no? O no, o són reals, però són persones que fan grans coses, que surten a la premsa, que és bon, ben aquí, bon, ben allà, i hi ha persones completament anònimes que la seva vida sí que és una heroïcitat. Només de viure cada dia ja és una heroïcitat. Per això els considerem com a heroïs i heroïnes. I aquesta idea la teniu ja des del principi, la necessitat de contar aquestes històries que són anònimes, que si no la conten ells no la contarà ningú. Aquesta idea ja la porteu d'entrada o ha sorgit segons aneu fent el procés del llibre? No, al principi ja la teníem. Al principi. Aquest va ser un dels motius, vull dir que treure a la llum vides exemplars. A veure, què és el que has dit tu, que això, a veure, és el sonte del Tebre, però segur, a Benicarló n'hi ha, i a Vinaròs n'hi ha, i a tot arreu n'hi ha. Sí, podien canviar heroïnes de Benicarló i poden ser històries completament iguals. És a dir, que realment el Tebre és perquè s'ha fet a del Tebre, però no hem de pensar que estem davant d'un llibre local, no és un llibre local, és un llibre universal que està ubicat en el poble del Tebre, que és el que més coneixeu. I heu triat 15 històries, per què 15? Per què este número? Volíem agafar un grup, però no volíem fer un gran nombre. Per una banda, primer no volíem fer un llibre molt gruixut. Vull dir, i després volíem una varietat d'històries, i llavors aquestes 15 són diferents. Realment són 15 històries que poc s'assemblen una a les altres. Llavors vam pensar que no calia fer un nombre molt, molt gran. Que si de cas... Si de cas la cosa més bé o interessés o alguna cosa, sempre podíem fer una segona part. Ens han quedat històries en el tinte? Sí, algunes sí. Sí. Algunes sí. Algunes persones sí. Que no van accedir o no, que no van poder entrevistar. Jo, per exemple, una que justament estava malalta aquesta temporada d'això, ara que està bé, ara està lliurement, no? Sí, algunes sí. Això sí. Que... Podem intervindre? Sí. Hi ha alguna història que vos copsara o realment vulgueu il·lustrar breument com a model o paradigma d'allò que dius una heroïna o un heroi? Alguna història de les 15 que hi ha, que suposo que tenen alguna cosa en comú, però hi ha alguna que potser destaca, diguem-ne, per aquesta cosa més èpica des del punt de vista emocional i des del punt de vista, diguem-ne, de totes aquelles contrarietats que han arribat a afectar, no? Que dius, és possible que una persona li puguem passar bueno, tantes coses dolentes, no?
Jo per a mi la primera, després Roser dirà... El primer és un home que ha viscut, que està vivint, diverses malalties alhora. O sigui, un problema mental important, un tumor maligne amb extensió, amb metàstasis, i tot això implica visites a cada centre, és a dir, operacions també afegides. Després també problemes familiars, perquè la seva mare va viure amb demència i era el cuidador principal. Va cuidar també el seu pare, també, que tenia un tumor maligne. Va cuidar també el seu germà, que també va morir de càncer. A part d'això, se li ha d'afegir un problema social i laboral. Ell era el tècnic sanitari que cuidava els vells. O sigui, hi havia una residència que no era una residència petita de vells allà del Tebre, i ell era el que portava, cuidava, era l'infermer, auxiliar, ho feia tot. Hi va haver un problema allà i se li va acabar el contracte, i llavors va passar per un judici, és a dir, se li va... acusar. Sí, el van acusar d'una cosa que després se va demostrar que no era realitat. Però tot això va tenir una implicació social, no? de desprestigi, una persona que havia treballat tant per la gent gran. I... Mm-hmm. Perquè tot, com podeu veure, tot un conjunt de condicionants forts. I com ho va superar, això? Pues bueno, va fer ingressos a salut mental, al Pere Mata. Va tenir intents de suïcidi, però bueno, al final va reconduir la vida i... I ara, té les malalties aquestes, però bueno, està vivint... Les idees, vull dir, no se li han allunyat. Jo l'he invitat a que pogués venir aquí, perquè hagués sigut, però bueno, no... Ara estava malalt, tenia una malaltia aguda, no ha pogut... Mm-hmm. Però per mi és una, no sé, realment... com aquest conjunt de problemes junts, no? Em sembla que és un exemple. És un testimoni. No, els meus no sé, quin triaria jo dels meus. Pot ser el cas de Sabrina, que és una noia jove que va perdre el seu marit i després la seva filla, i de quina manera ella ha tirat endavant en la seva fe i en les seves creences, i bueno, va criar el fill, ara es carrega dels pares, vull dir, bueno, s'ha pogut superar-se i poder... En aquest cas meu, el que ho va ajudar també és la fe, aquest. Aquest és una persona molt religiosa, aquest cas que us he comentat. I bueno, l'entrevista, com el recurs principal, era la fe, amb ell. I a vosaltres, com a autors, què és el que us ha aportat este treball? Què és el que podem dir que heu après? Pues, penso que és aprendre a relativitzar els problemes que viu. Perquè realment hem agafat casos que realment són amb condicions més forts que el que almenys el que jo visc, no? I llavors pues, són models, no? De com viure. I després pues, que realment, la part humana, això que us dic, un pot tenir molts problemes físics, moltes malalties, problemes psicològics, problemes socials, com aquest cas que us he comentat, però sempre hi ha una part sana, que és la part aquesta humana, de la que tu pots sempre tirar, i que és la part d'aquesta humana espiritual, llavors que és que d'allí pues, sempre tens una miqueta marge de llibertat per poder decidir, no? A mi m'ha ensenyat, en el fons m'ha ensenyat que s'ha de donar gràcies de la vida que tens, perquè quan veus tots els panoràmics, doncs com una fortuna sóc jo, no? En trobar-me en casos així. I en el llibre, que porta uns mesos, que està a les llibreries, de fet se va presentar en Deltebre, com heu vist la reacció dels lectors? Si heu tingut una mica de feedback, si vos han comentat que els ha aparegut, la reacció que ho estimeix. No sé si a la presentació del Tebre
i van anar millor algunes de les persones que surten, sí, de les seves històries. Si vos han comentat que els parells, que... com heu vist este retorn per part dels lectors? Pel que sé, pues, ha tingut bastant de difusió a nivell de les famílies i dels amics de cada un d'aquests, vull dir, s'han interessat en comprar. De fet, sé de gent que han comprat bastant el llibre a través de llibreries. Vull dir, molta gent s'ha interessat pel llibre. A mi les notícies que m'han arribat, en general, són bones. Els ha agradat la idea, que els ha agradat les històries, i quan farem una segona part, s'ha quedat en ganes de saber més històries. I de cara a la gent que encara no coneix, com els convenceríeu per a que llegiren el llibre? Què és el que els pot aportar? Per la gent d'arreu. Sí, sí, la gent que no es planteja aquestes qüestions i que amb aquest llibre se les podrien plantejar. Bé, jo penso que per desenvolupar-se com a persona és una de les metes que tenim qualsevol persona avui dia. Per créixer com a persona, un dels elements claus és poder llegir vides de models. O sigui, tothom té algun... tenim models, no? Siguin persones històriques o siguin persones actuals en qui acudir, no? quan tens problemes. I llavors, això, en 15 casos i diferents, penso que et dona la possibilitat de que alguna d'aquestes te sigui un model. No? No sé si voleu intervenir, fer alguna pregunta al voltant del que estem sortint. Jo el que també em pregunta és si hi ha persones que aixina com aquest home que tu m'has explicat i ho vas superar per la fe, per lo que ell deixa. Però hi ha persones que no ho superen. No tots superen els problemes tan grans que hi ha. Els costa molt o no ho podem superar mai. Sí. Ho superen tots? No, crec que sí que hi ha persones que no ho superen. Hi ha persones que no ho superen, això va a caràcters i va... Depèn, diguéssim, de la... Jo suposo que depèn de la força interior. És que són problemes tan forts, que hi ha molta gent que no poden superar-ho. I tant, i tant. És una sort d'aquestes persones que poden superar-ho. Però no tots poden. Crec que ahir podria dir, si jo, no sé, podria... Però hi ha gent que els problemes lo fan créixer. Mm-hmm. Hi ha persones que els problemes los afonen. És quan els dos problemes es comencen a pegar les voltes. Llavors crec que sí que hi ha una part que el que has dit siga que tots tenim una banda espiritual, siga religiosa o no, però aquesta banda de valors sí, el que te fa és créixer, és igual, qualsevol cosa, els valors que tu tens, el tindre aquesta miquitinha de formació, jo que sí que te fa agarrar, tocar la porta adequada, i obrir-te una miquitinha. I hi ha persona que li falta el millor això, siga de base, siga saber, a lo millor, la seva... la seva inclús fortalesa o no fortalesa o la seva salut física i mental, no sé, això ho sabeu més vosaltres. A veure, contra aquestes persones que a la millor que tenen un problema doncs, d'estos graus que ells mateixos s'afonen, hi ha alguna solució perquè ells, o algun camí perquè almenys agarren una mica de moral i que el problema que veuen que ells és una muntanya, potser no és una muntanya, és una colina. Com se'ls podria a aquestes persones reduir-los el problema quan no fiquen voluntat ells de per si? Això que fos des del metge. No és de l'ensenyament. Per qui és? A veure, pel que he vist a partir d'aquests casos, perquè la logoteràpia sobretot és aplicar, és
s'aprèn molt a partir de l'experiència de les persones, no? Més que una, més que aplicar teoria, d'aquesta gent que el que els pot ajudar, a part dels valors, no, les creències, és poder trobar, penso que és poder trobar algú que els pugui escoltar i que li pugui fer creure tots aquests valors. I la teràpia en si és això, el professional el que fa és escoltar sí, i potenciar aquests valors. Si no volen anar ni al professional perquè es pegui una mà. Però no cal que sigui un professional, algú de la família o un amic. I considereu que les institucions públiques haurien de fer més per guiar aquesta gent en els moments que reben aquestes notícies, que poden sentir més perduts? Un dels problemes que hi ha avui dia és l'índex de suïcidis. Yeah. I això, això està molt lligat a això, al davant de les... de problemes que es presenten, no? I que estar sense recursos, doncs... penso que la, de fet, la logoteràpia, quan la va crear Viktor Frankl als anys 30, la primera aplicació que ell va trobar bona d'això, o sigui, ajudar a treure el sentit, va ser amb joves amb idees de suïcidi, a Viena. I va tenir un èxit molt important, és a dir, en quant tots els grups que feien d'aquesta teràpia. Després ho van aplicar també amb gent a les presons, amb gent en camps de concentració, i també van tenir el resultat. Però clar, això jo t'ho dic des del punt de vista professional, no? Sí. Si em deixeu afegir una coseta, avui Luis Enrique, el seleccionador de futbol, ha presentat a la selecció i fa una presó de la meva filla, i també una situació complicada, i el que ha dit que l'esport és una ferramenta potentíssima per superar moltes coses, no? No tenim una ferramenta en el món de l'esport. Sí, qualsevol cosa en canvi no va sentir-se desenvolupada. Per a ell serveix l'esport. Per l'altra persona li servirà una altra cosa. Jo crec que depèn de la força que té cadascú i de la manera com gestiona el tema, no? En quant a la pregunta que tu fes, les institucions, jo crec que les institucions sí que ofereixen solucions en més o menys encert, en més o menys força. El que diu aquell senyor, jo, si tu no tens ganes de fer res i tu no vols curar-te, si tu no vols curar-te, és una mica difícil que en aquella persona ens arribi a curar. El paper de la família penso que és motivar la persona que vagi un professional. Una persona que està molt enfonsat és això, és ajudar que vagi un professional, perquè la família ha de fer de família, però quan és una cosa que és molt forta, doncs... I en un poble com els nostres, que ens coneixem encara tots, que encara estàs molt relacionat amb la família, la tens molt a prop, amics, tot això, crec que es gestionen les coses completament diferent de com pots gestionar-se a una ciutat gran, en què cada un va a la seva completament, en què encara que trobes una persona en terra, no ha passat una nit a Barcelona, amb una persona en terra, la gent passa pel costat i ni siquiera pregunta què li ha passat, jo que és una altra història, és completament diferent. Sí, a mi també l'entorn, fins i tot l'entorn natural, aquí tenim la foto del delta, també pot inspirar, no es troba en un lloc tan tancat com una ciutat, sinó a mi està en espais més rurals, trobar-se en el seu entorn també li pot suposar un alleugeriment, o al contrari, pot ser un greuge si es troba coses molt conegudes que li recorden. Jo conec persones que són completament urbanes, que jo que te baixaran un dia al delta i diran no, això no és per a mi. Jo me'n torno a la ciutat, en canvi a mi me'n vaig a la ciutat i m'ofega. O sigui que llavors no saps. Un dels casos d'aquí és un senyor que se li va morir la seva dona de càncer de mama i el mateix any l'empresa la va haver de tancar per la crisi, aquella crisi econòmica que va haver, una de les empreses més grans del poble. I dues coses, allò no ho va poder assimilar. Llavors va anar a fer el metge de capçalera, va anar a salut mental i llavors va tenir ajuda professional. Però després ell va buscar-se alguns hobbies, clar, no treballava, buscar, i llavors
li agradava pescar. Ell va recuperar un hobby que no havia feia temps que no feia, anar a pescar per la vora del riu. I això el va ajudar. En aquest cas, doncs, sí. I us han comentat si existís un impuls de fugir en aquest moment, de deixar-se-ho tot, no tant per un sentit egoista, sinó al contrari, de no voler que ningú patisca per la seva situació, de marxar-se, fugir, deixar-se-ho tot i desaparèixer. Ho heu notat si hi ha aquest sentiment? No sempre. No sempre apareix. Mira, nosaltres justament aquesta tarda estàvem parlant amb un veí nostre, que la seva dona, com fa Sònia, que va morir, any i mig. I mos ho dia, ens ho explicava, és molt jove, i mos ho explicava, diu, és que és molt dur, diu, perquè la primera que se t'ocorris és fotre cap. Penses, no, entre les criatures no pots suïcidar-te. Però, clar, arriba a veure... Que és una altra fugida, és un altre tipus de fugida. Te passen 40.000 coses pel camp. Però, clar, beure, tirar-te la beguda. Ja, tiro la beguda i ja està. Però no pot ser. I, clar, llavors, què és el que a ell, per exemple, li ha impedit seguir tots els camins? Sus fills. En aquest cas tenia, diguéssim, una motivació, tenia una raó de pes, de que, clar, s'ha apoyat... L'espiritualitat d'este xic ha passat per els seus fills, en aquest cas. Ni siquiera per la vell, sinó per els seus fills. I aquestes històries del llibre són totes en primera persona, només entrevisteu el protagonista, la persona que ho patís. Vau parlar també amb les famílies per contextualitzar els casos? No, quan s'entrevistàvem a la persona no ho fèiem a la família. La família anava com si ja no estava... Sí, aquella persona ja havia mort. I quin és el paper que poden jugar aquestes famílies en tots aquests casos? Doncs... té un paper important a afegir més condicionants negatius o alleugerir. En aquest primer cas, per exemple, que us he comentat, doncs penso que l'ajudava. El pare d'aquest xic, pues, tot i que estava malalt, i la mare, en certa manera, pues, l'ajudava. És un suport, la família. Però també el fet de que la mort del seu pare, que la seva mare va entrar en una demència, aquesta ajuda que tenia, se li va anar, pobre, i a més és una cosa... I si n'hi haguera una segona part, seguiríeu el mateix esquema? Canviaríeu coses? Canviaríeu les temàtiques? Canviaríeu el tipus de casos? O continuaríeu en la mateixa línia? Necessitaríem aparcar diferents condicionants. Vull dir, potser algun de malalties, però potser tocar... Perquè moltes són de malalties, no? Malalties invalidants. Però... potser en el segon llibre no sigui tant de malalties, sinó més de factors socials, no? I al final la malaltia és també com un factor social, que podria ser l'alcoholisme o la mendicitat, sinó que són històries de com la gent, en el pitjor dels casos, ha de sortir. I jo imagino que la intenció que teniu és de que inspiren a la gent que es pugui veure en aquesta situació. Home, clar, és una espentita, no?, que se'ls dona... Sí, no és un llibre de denúncia, de què passa de coses, és un llibre de ser optimista. Encara que siguin històries tristes, ser optimista. És més d'anunciar que de denunciar. Anunciar de quines maneres pot sortir del por. El tema de buscar models és... llegir models per a tu penso que és una eina molt, molt important. I urgent avui dia. Bueno, que això ho pots trobar dins de la família, de persones que són referents, no? Normalment hi ha molts avis que poden tenir aquest paper pels fills i els nens. També per obrir una miqueta la conversa, no sé si algú vol intervindre, si no, per exemple, Rosa, que sé que tu t'has llegit el llibre com a correctora, tu com has vist la lectura des de fora? Home, a mi me va sobtar davant de les adversitats la capacitat de tirar endavant i sortir-se'n.
I sí, vull dir, històries de vida, heroïns, heroïns i heroïnes de cada dia, que dia Rosa, que els tenim al costat i de vegades un mateix no s'ho pensa i davant de certes situacions te'n surtes, no? Creure en un mateix també, de les teves possibilitats. Sí, sí. Sí, el conèixer també al final fa que empatitzes més amb les seues situacions personals. I fa fer comunitat, al final és fer comunitat. I relativitzar també els problemes, perquè a vegades no els magnifiquem i clar, davant d'altres casos, escolta, no em passa res, no tinc res, no? Vull dir que jo per experiència familiar, clar, vaig haver d'anar a la Goodman una vegada i dius, bueno, veus casos allí de gent amb limitacions molt afectadíssimes, no? De tot. D'ictus, de tot, i dius, escolta, a vegades ens queixem i no sé de què ens queixem, no? Vull dir que hi ha l'experiència aquella, no? Que a vegades fan els coats i tot això, que tenen problemes a l'empresa i tal, diu, vull fer una visita a la Vall d'Hebron a l'ala de pediatria oncològica, no? I uns casos, i surts d'allí i dius, no, jo quin problema tinc? No tinc cap problema. Vull dir que el llibre també t'ajuda a relativitzar els problemes que un pugui arribar a tindre. Que seguixis queixant, eh? Sí, perquè jo, per exemple, soc una persona que em segueixo queixant, i em segueixo no sé què, emprenyant, no sé què, però en el fons penso, de què m'haig de queixar? Sí, sí, sí. Si el que he de fer és donar gràcies tots els dies d'estar com estic. I a poder ver també un poc la realitat, que mucha gente no quiere ver la realidad de lo que acontece a su alrededor. Y tanto. Mucha gente se mete la cabeza debajo del ala y dice, no, yo no quiero saber nada. Porque él como médico, yo voy a la residencia y ves cosas impresionantes, impresionantes. Lo recojo a uno y me dice, madre, dice, tengo malos pensamientos. Porque piensa en suicidarse, pero no se puede suicidar. Pues está en una silla de ruedas, bueno, no se puede suicidar. Pero quiero decir eso, o en la cárcel, ¿no? Que ves unos casos impresionantes, porque hay que estar en esa situación de esa persona. Porque claro, aquí todos tenéis unos años, habéis visto muchas cosas, yo deseo suicidarme, ¿me comprendéis? Yo no sé si vosotros habéis tenido algún bajón o no lo habéis tenido, pero sí, yo mismo he sentido, vamos, que si hubiera tenido un poco así de esa valentía rara, pues seguramente me hubiera suicidado. Si hubiera sido firmar, pues me habría suicidado. ¿Me entendéis? Porque hay muchas situaciones en que la persona no tiene con quién comunicarse, está aislado, solo, y el problema se le agudiza. ¿Vale? Yo perdí a mi esposa. Estuve 32 años casado con mi esposa y 5 de novios. Y con 54 la perdí. Y aunque estaba 25 años enferma, y hablábamos todos los días de la muerte, pues no estás preparado. Y mi padre decía, no te servirá de nada tener un palacio si no tienes con quién compartirlo. Yo perdí con quién compartirlo. Y cuando llega el momento, pues no estás preparado. ¿Yo qué hacía en el mundo ahí si había perdido lo que más amaba? ¿Me entendéis? Entonces, claro, o sea, la situación en la que uno... Claro, si tú tienes un pensamiento cristiano o otro tipo de filosofía, o un valor que te atraiga a ver algo más, pues yo qué sé, o estás acompañado, o tienes la familia cerca, o tal. Hay tantas situaciones en las que uno puede salir del bache, ¿verdad? Pero hay mucha gente que no lo tiene. El que está en la cárcel, por ejemplo, que no tiene 20 céntimos para tomar un café, algunos en toda su vida, 20 céntimos, ¿verdad? Algunos falta 20 céntimos al año. Pues hay gente que no tiene 20 céntimos en todo un año. Eso es verdad, no es ninguna mentira. Imaginaros, no va nadie a verlo tampoco. No va nadie a verlo. Cualquier problema que tenga, cualquier depresión, cualquier eso, está aislado. Aislado. Porque bien, irá al médico para que le dé una pastilla, pero imaginaros, una doctora que está ya de psicóloga para darle lo que sea, son 1800 que sabe que es más picaresca que enfermedad real, en muchos casos, con lo cual, bueno, que no sé, no quiero extenderme, pero quiero decir que hay situaciones en las que uno, por mucho que tengas apoyos y cosas,
Es difícil llevar la historia. Imagínate si no los vienes. Claro. Pues nada, os animamos a que leáis el libro. Sí, yo creo que... Ya me lo ya toca. Pues si llegan. Lo mejor es no aislarse. Yo creo que cuando hay un problema así tal, lo mejor es poder no encerrarse. Es salir, hablar. Si puede ser con un profesional, mejor. Mejor. ¿Verdad? Pero sobre todo, decir, hoy nublado. Siempre que se nubla, al día siguiente sale el sol. Y esperar a que salga el sol, buscando la información. Pero también hay personas que tienen un problema, pero se crean que el problema de ellos es el más grande de todos. Porque no tienen otra cosa de referencia. Y no ven lo de los demás. O sea, lo hacen más grande de lo que es. Sí, pero eso, pero yo he conocido personas que dan mucha importancia a los demás, este signo que tiene, ¿no? Pero que lo hacen todo muy grande. Cadascú gestiona com pot. Són persones negatives que no... Tot vol una persona de deixar. Sí. Doncs pues bueno. Bueno, doncs pues llegirem el llibre i ensenyarem després. I per... És que a vegades els problemes t'ensenyen. Sí, sí, jo crec. Si tu estàs disposta a vendre d'allò. Perquè a veure, no hi ha ningú que visca la vida sense passar un problema. Tots passem, ara això que diria aquest senyor, a millor ja venen d'un món on de base n'hi ha poqueta, estos que diuen, que és el que decías de la càrcel, donde pobrecitos ja han nacido con unos condicionamientos muy negativos, que la necesitan la ayuda de base porque no lo han tenido, porque ya se ven... Todo el mundo huimos de los problemas, huimos del caos, todo el mundo huimos de eso. Y si aún estima, estás solo, no tienes ayuda, no, que se diluya ese problema y que tal, pues mayor todavía. Claro. Pues bueno. Bueno, ¿y llenemos el llibre y después te donaré la meva opinión? Vamos a ver, no digamos. Gracias a todos y totes por vindre. Si me deixeu una mica de spam para acabar, el dijous de la semana que ve presentem un altre llibre, Sueños, el primer poemari de Pepa, el dia 5, que és dijous. Dijous. El dijous, però ho farem al Gòtic, a partir de les 7, sí, i esteu tots convidats a vindre. Tots convidats. I bé, si qualsevol cosa voleu comentar amb Josep Lluís o Rosa, doncs... És a la vostra disposició. El dia 5, a les 7 de la tarda. Gràcies per l'assistència.